quasi el 80% de la deuda venç a partir del 2017. Per tant, la situació és perfectament manegable i sàpiguen vostès que, a més, comptem amb una liquidesa en caix i línies de crèdit que supera els 11.000 milions d'euros. Per aquesta situació, estem podent arribar als mercats quan convé refinançar